també podem, eh? Per aquí podrem, podem. Jo vol que aplaudir, jo vol que aplaudir, home. Som el Picalletres, benvinguts a Vallès Oriental Televisió, en aquest concurs on ens agrada jugar amb les paraules, ens agrada lletrejar i ens agrada posar a prova els nostres coneixements lingüístics. I avui ho farem acompanyats de l'Escola Sant Lluís Gonçaga de la Garriga, amb en Roger, la Teresa i la Laura. Benvinguts i aplaudiment, eh? Ah. I els seus rivals d'avui són de l'Escola Cervató de Granollers, el grup B, amb la Rita, l'Enric i l'Oriol. Aquí, aquí, ràpid, no us ho heu hagut de demanar. Això està bé, això m'agrada. Molt bé, ja sabeu com va el Picalletres, però igualment fem un repàs allò molt, molt, molt ràpid. El Picalletres és com un cotxe en marxa, ja ho sabeu, hi ha 5 nivells de dificultats. A mesura que vagi passant el programa, anirem augmentant la dificultat, més algunes proves extres entremig. Així que, si esteu a punt, i nerviosos, oi que sí? Això tots sempre hi estem nerviosos. Doncs ens hi posem. Comencem amb el nivell 1. Doncs comencem amb aquest primer nivell, ja sabeu. 10 punts per paraula, màxim 5 lletres, vers en infinitiu, no hi ha homòfons, senzilletes, però no us despisteu, teniu els comodins, si us equivoqueu, us el trauré. Laura, primera paraula. Llima. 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 L, L, I, M, A. Bona. Arpeta. Molt bé. Val. Seguim. Rita. Preparada? Cobrir. Cobrir. C-O-B-R-I-R. R. Ai! Incorrecte, has dit re, i re en català és el nom d'una nota musical, però no pas el nom d'una lletra. El jurat és estricte. Rita, jo ho he avisat, eh? M'emporto el comodí, el deixem aquí, que està la pallona. Aplaudiments, no passa res. D'acord? Seguim endavant. És només el principi, hi ha temps encara. Teresa, la paraula és... cacau. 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 C-A-C-A. Au. Correcte, correcte. Ja, a mi també m'ha donat un moment allò de... ai, m'ha faltat la U. Enric. El fil. El fil. El fil. A-L-F-I-L. Molt bé, molt bé. Roger, preparat? Sí, sí. Cantó. Cantó. C-A-N-T-O amb accent, tancat. Ràpid i clar, molt bé. Oriol, destí. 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 D-E-S-T-I amb accent. Molt bé. Correcte, correcte. Doncs pim-pam, això ha anat molt ràpid, eh, que sí? Nivell 1, completat, senzillet. Rita, no passa res, de veritat, ja veuràs, tens moltes ocasions ara per recuperar el terreny perdut. I serà la primera oportunitat amb el nivell 2. Doncs anem amb aquest nivell 2. Ja sabeu, pugem un pèl la dificultat, pugem un esglaó, 20 punts cada paraula, màxim 8 lletres, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. Laura, la primera és per tu. La paraula és becaina. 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 B, E, C. Incorrecte, has dit C. Aquesta lletra en català es diu C. Aquest error te n'has adonat, oi? Sí. Allò dius, ai, que m'ho van dir, que es diu d'aquesta manera. Minutet, el retirem, no passa res, aplaudim, animem. Clar que sí, Laura, ara ja està. D'aquesta te'n recordaràs, ja ho veuràs. Rita, preparada? La paraula és aventura. Aventura. A-V-E-N-T-U-R-A. És bona, molt bé, correcte, senyora. Ja està, veus això? Teresa. Míssil. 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 M-I amb accent S-S-I-L. Molt bé. La Teresa està com espantada cada cop que està lletrejant. Ho has fet bé. Perfecte. Enric. Llaminer. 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 L-L-A-M-I-N-E-R. És bona. És correcte. No la té escrita aquí a la taula, encara que mira, baixa la mirada. Molt bé, molt bé. Roger.
La teva és perillós. Perillós. P-E-R-R... No. Incorrecte, t'has fet un embolic. La consonant que està duplicada és la L, no pas la R. Oh, no passa res, no passa res. Bueno, passa una cosa, que m'emporto el comodí. Però seguim jugant. I abans de completar aquest nivell ens queda l'Oriol. Oriol, empaitar. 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 E-M-P-I-T-A-R. Què ha passat? Incorrecte, t'has menjat una vocal, en concret una A que hi ha entre la P i la I. Oh! Oh. Que ràpid estic fent col·lecció. Va, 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 que no. Això? Ja hem gastat allò uns quants comodins, però és igual. Encara hi som tots, és tot just al principi del programa. I canviem una mica d'aires, a veure si la cosa això ens ajuda una mica, d'acord? Un canvi d'aires que ja veureu, l'embarbussament. L'embarbussament és la prova, encara jo us lliuro un targetó cap aquí, un targetó cap allà, i ara vosaltres heu de discutir qui de vosaltres serà el que llegirà aquest embarbussament sense equivocar-se. En aquí, recordeu, no fa falta anar ràpid, el que importa és dir-ho correctament. Així que comencem amb l'Escola Sant Lluís. Qui llegirà de vosaltres? Jo. Laura, llegiràs tu. Molt bé. Preparada? Sí. Doncs quan vulguis. Cards verds taquen, secs piquen si es toquen. Cards verds couen i si es toquen, taquen. Molt bé, i ha fet cas. No fa falta anar ràpid. Molt bé, amb tot això, plen i segurs, i 25 punts. L'Escola Sorbató, qui llegirà? Enric, tu? Molt bé, doncs Enric, quan vulguis. Si una serra serra, un xiprer xarec, sis serres serren, sis xiprers xarecs. I el jurat diu que l'Enric ho ha fet bé o ho ha fet malament? Ho ha fet bé, ai! Ara has patit. T'hem fet patir una mica. T'has patit una mica, oi? Tranquil·litat. Molt bé, doncs els dos equips han dit correctament l'embarbussament, s'emporten 25 punts cadascú, i nosaltres, escolta'm, ja que ho portem sobre rodat, passem cap al següent, cap al nivell 3. Nivell 3. Paraules de màxim 10 lletres, cadascuna 10 punts en joc. Recordeu, ara no hi ha verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. Hem pujat una mica la dificultat, una mica. Laura, la teva paraula. Filmoteca. Te la repeteixo. Filmoteca. Filmoteca. F-I-L-M-O-T-E-C-A. Molt bé. Li feia cara de pòquer, anava buscant, anava a veure si va fent alguna cara rara mentre es vaig lletrejant. És correcte, molt bé. Rita, preparada? Rebesàvia. Rebesàvia. R-E-B-E-A. L'Enric ja ha fet un... Incorrecte, aquesta B no és baixa, és alta. Oh, aplaudiments perquè la Rita... Em sap molt greu, Rita, ja no tens comodí, has d'abandonar l'escenari. Fort aplaudiment. Fins ara, Rita, ens veiem d'aquí una estona. Nosaltres continuem. Teresa, preparada? La teva paraula és cantimplora. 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 C-A-N-T-I-P-L-A. Incorrecte. Entre la I i la P hi va una M que no has dit. Ah. T'has menjat una M. Però mira, tu encara tenies el comodí, me'l quedo, i continues amb nosaltres, tindràs més oportunitats. Preparat, Enric? Crepuscle. T'ho repeteixo. Crepuscle. Crepuscle. C-R-E-P-U-S-C-L-E. Molt bé, molt bé. A vegades va bé fer una parada tècnica, pensar-s'ho i seguir. Roger, preparat? Sí, sí. La teva paraula és maquinació. Maquinació. Ho repeteixo. Maquinació. Maquinació. M-A-Q-U-I-N-A-C-I-O amb accent tancat.
Molt bé, molt bé. Amb seguretat. Bé, bé. Oriol, tanca ronda. A punt? Tafanejar. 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 T-A-F-A-N-J-A-R. Incorrecte, t'has menjat una vocal, una E que hi ha entre la N i la J. Oriol, la E. Adéu-siau. Adéu, Oriol, adéu. Aquí, aplaudim, aplaudim. El nivell 3 ha estat dur per l'escola Cervató, eh? Enric, hauràs d'aguantar aquí el tipus, eh? Ara tot depèn de tu. Aquí, aquí, exacte, demostrant, molt bé. Mentrestant, l'escola Sant Lluís que va perfectament. I nosaltres, endavant, amb l'endevinalla. Anem amb la següent prova, que és l'endevinalla. La dinàmica. Jo dic l'endevinalla, l'equip més ràpid, emprem el pulsador, respon. Si l'encerta, s'emporta 25 punts. Si s'equivoca, ja rebot. Correcte? Doncs la primera endevinalla diu així. Sóc cap gros amb moltes dents i a la cuina, condiment. Faig una pudor que espanta i calor com una manta. Ningú prem? Repeteixo. Sóc cap gros amb moltes dents i a la cuina, condiment. Faig una pudor que espanta i calor com una manta. Penseu, penseu. Clar, en aquest costat poden anar discutint la jugada. Enric ha de tancar-se en si mateix. Sóc cap gros amb moltes dents i a la cuina condiment. Faig una pudor que espanta i calor com una manta. Què estem buscant? Què estem buscant? A la cuina condiment. Cap gros amb moltes dents. Faig pudor i calor. Si no hi ha respostes, ho haurem de deixar aquí. Ningú es vol arriscar a dir alguna cosa a l'aire, el primer que s'ho passi pel cap. Va, 3, 2, va, aquí, una valenta. Jo, la bossa d'escombraria. La bossa d'escombraries. La bossa d'escombraries, bueno, per què diries que és la bossa d'escombraries? Perquè quan la talles hi ha com unes dents. La bossa d'escombraries, quan la talles. Bueno, no, la de cubo gros, saps? I és un condiment. Allò a la cuina el fem servir. Bueno, no. Vale. La bossa d'escombraries, a veure, podria ser calor, algunes coses, però a veure, això ho hem de comprovar. A veure, si ho és, què em dieu? Ho és? No, però s'ha arriscat, eh? S'ha arriscat provat, i això però... té mèrit, s'havia de provar. Enric, tens rebot. Jo puc repetir. L'última vegada, eh? Sóc cap gros amb moltes dents i a la cuina condiment. Faig una pudor que espanta i calor com una manta. Mandíbula avall, expressió de... Què m'està dient? Enric, tens resposta? No. No tens resposta, no vols dir quals... Doncs mira, el jurat ha dit que no. Quina resposta era? Quina era la bona? La solució d'aquesta endevinalla era l'all. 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 L'all, clar que sí, l'all, amb moltes dents, cap gros. Però fa calor. Un cap d'all. Ui, que haureu d'anar a la cuina. No ajudeu a casa a cuinar, eh? Es nota, eh? No? Mengeu un all. Ja veureu llavors la caloreta que passareu. Va, segona endevinalla. N'hem dit una. A veure si aquesta hi ha més sort. Obriu orelles. Una cosa verda, verda, que de dins del verd és vermell. Dins del vermell és negre. I dins del negre és blanc. Si aquella d'abans no la sabien, ara m'he posat una cara d'aquí. Aquesta... Sí. Repeteixo. Una cosa verda, verda, que de dins del verd és vermell, dins del vermell és negre i dins del negre és blanc. Són endevinalles de nivell. Aquí, vens a concursar, penses, això ho tinc jo per la mà, ho sabré com si res, jo ho sé tot. He vist un llum. Enric. No sé segur, però la síndria. La síndria. Què t'ha fet pensar en la síndria? El de fora és verd i més endins hi ha el vermell i no sé. I la resta de colors. Sí, per no? provar. El negre i el blanc. Doncs comprovem.
Sí, senyor! Oh! Molt bé! Enric, molt bé, aquí has estat, molt bé. Eh? Ja veieu que estar en inferioritat no és sinònim d'això, d'equivocar-se i de quedar-se enrere. L'Enric ho ha fet molt bé i s'emporta l'endevinalla, s'emporta 25 punts. I nosaltres, per saber com està el marcador, fem un recompte de punts. Com tenim la puntuació ara mateix? El grup A de l'Escola Sant Lluís Gonzaga ha aconseguit sumar fins ara 135 punts. Molt bé. Molt bé, aquests 135 punts. I l'Escola Cervetó? El grup B de l'Escola Cervetó ha aconseguit sumar 140 punts. Uau. 5 punts. No? Aquí l'endevinalla, aquesta endevinalla, ha fet un canvi de posicions a l'últim moment. S'ha d'estar alerta, s'ha d'estar atent i s'ha d'estar preparat per al que ve ara, al nivell 4. Estem al nivell 4, això ja tremola, pugem l'esglaó de dificultat. Màxim 12 lletres, cada paraula val 40 punts. Vers en infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, diàresis, guionets... Podeu demanar ajuda, d'acord? Comencem per l'Escola Sant Lluís. Laura, la teva paraula és inversemblant. Inversemblant. Necessites ajuda? Sí. Que no és versemblant, és a dir, que no sembla veritat. Inversemblant. Inversemblant. I, N, P, baixa, E, R, S, E, M, B, alta, L, A, N, T. Lenta però segura, lenta però segura. Molt bé. 3 segons més i sentim un gong aquí. Enric, preparat? Primera paraula del nivell 4 per vosaltres. Estranyaríeu. T'ho repeteixo. Estranyaríeu. Vols ajuda? Sí. Condicional. Vosaltres sentíssiu estranyesa per algun fet. Estranyaríeu. Estranyaríeu. E, S, T, R, E. Incorrecte. Aquesta vocal és una A, no pas una E. Gràcies. Ja sap com funciona això, eh? Ha dit, té, queda tal, guarda'l, després me'l tornes perquè penso quedar-me aquí fins al final. Encara tindràs ocasió de lletrejar una mica més. Teresa, preparada? Aromatitzava. Aromatitzava. Ajuda? Sí. Passat simple. Ella fes agafar aromes a una cosa. Aromatitzava. Aromatitzava. A, R, O, M, E, T... Incorrecte. Aquesta vocal no és una E, és una A, com aroma. No hi acomodi, ja saps què vol dir, Teresa. Ens acomiadem. Fins ara, fins aquí una estoneta. Molt bé. Ha jugat molt bé la Teresa. Tornem. Enric, preparat? Llambregada. Ajuda. Ajuda. Mirada ràpida. Senzill. Llambregada. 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 L, L, E, M. Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula és una A, no pas una E. Les A's i les E's, Enric, t'han jugat una mala passada. Enric, has de marxar. Aplaudiments. Malgrat que l'Escola Cervetó s'ha quedat sense concursants, hem de continuar, perquè recordem que aquí hi ha uns rànquings, hi ha unes classificacions, i aquí també importa la puntuació que s'acabi fent. Així que, Roger, estàs a punt? Sí. Última paraula. Sobreentendre. Sobreentendre. Ajuda? Val, sí. Sí, sí. I potser jo, però si de cas, deixar entendre alguna cosa sense expressar-ho. Sobreentendre. Sobreentendre. S, O, B, alta, R, E, A, no. Incorrecte. Aquí no hi anava una, hi anava una altra E. Dues E's. Sobreentendre. Roger, ha jugat bé. Val. Adéu, adéu, aplaudiments. Doncs res, anem cap a la frase feta, amb la Laura, bàsicament.
La frase feta. Ens trobem a la frase feta, hem fet una escabetxina. L'escola Cervató no té encara, ja no té concursants. I aquí, a l'escola Sant Lluís, ens queda la Laura. Laura, tindràs dos frases fetes, d'acord? Vale. Les dues que toquen a la prova. Llegeixo. S'ha acabat el bròquil. A partir d'ara, abans de canviar de canal, m'haureu de demanar permís per escrit. Què significa s'ha acabat el bròquil? Doncs que ara es va en sèrio, o sigui que prou tonteries i que ara es va en sèrio. Que ara es va en sèrio. Sí. Quan la fem servir? Quan diries que la fem pues servir? Quan, per exemple, algú està molt animat i pues, li diu s'ha acabat el bròquil, perquè es calmi o perquè... Suposo. Vale. Sí, prou. Prou. És com dir prou. Sí. És sí. Això. Prou. S'ha acabat. Sí. Vols dir això? Sí. Vol dir això? Doncs haurem de dir si és correcte, s'ha acabat el bròquil, vol dir prou. Sí, arpeta. És una expressió per dir que sí, sí, aquí s'ha acabat la conversa. Molt bé. Uns 25 punts que van cap al marcador. I la segona frase feta. Ja n'estic fart d'aquests veïns. Qualsevol dia d'aquests els enviaré a pastar fang. Què vol dir? Ja t'imagines, no? En quin sí. context fas servir l'expressió sí. enviar algú a pastar fang? Bé, que els envies a... A veure què dius. És que no vull dir la paraula. Aquí tots ja pensem escatològicament, aviam, eh? Aviam, com ho puc dir? Que... Que els envies... A la... Laura... Tu has de dir-ho. Aviam. Com dius, què significa, en quin context fa servir enviar algú a pastar fang? Doncs que... Quan tu li dius a algú això, qualsevol dia d'aquests els enviaré a pastar fang? És com perda't o en plan... T'has d'explicar millor, eh? Aviam. Que, o sigui, no... No t'importa el que diu i que se'n vagi, perquè no... Perquè no què? Que... Perquè pari de molestar o de... Que estàs fart d'ell. Estàs fart d'ell? Sí. Els anys... Estàs fart. Que se'n vagi, adéu, sí. Val. Jo per sí. exemple, he dit adéu, però no en aquest sentit. No. Val, en l'altre. Val. Doncs és això, engegar algú que, del que estàs fart? Sí, és que s'ha d'explicar bé, s'ha d'explicar bé. Perquè si no després diuen no ha acabat d'explicar i li regalen punts, i no, els punts es guanyen, i n'acaba de guanyar 25 més. I això ja ens porta cap a l'última prova, al nivell 5. Nivell 5, última prova. Laura, ens hem quedat aquí. Tu, jo i tres paraules. La primera. Us recordo que són 100 punts per paraula. Antisubmarins. Antisubmarins. Vols ajuda? Sí. Destinats a combatre els submarins o a desfer-se'n. Antisubmarins. Vale. Antisubmarins. ANTISUBMARINS. Molt bé. Aplaudiments. Sola davant el repte. Segona, eh? No parem, que així no perdem el ritme. Contrapuntar-se. Contrapuntar-se. Ajuda? Sí. Dues persones, renyir, enemistar-se. Contrapuntar-se. Contrapuntar-se. CONTRAPUNTARSE. Sí, senyora. Laura, molt bé la ratxa, molt bé aquesta ratxa. A veure si la completes. Anem amb la última paraula. Desnicotinitzar. Desnicotinitzar. Necessites ajuda? Sí. Reduir totalment o en part la nicotina del tabac. Desnicotinitzar. Desnicotinitzar. D, E, S,
N-I-C-O-T-I-N-I-T-Z-A-R. Sí, senyora! Nivell 5, equip. I faria les de l'equip contrari, ja ho veieu. No l'ha parat cap paraula. 3 de 3, i el que podem fer ara és convidar els participants dels altres equips i els teus companys que tornin cap aquí. Diem-s'hi, rebem-los amb un bon aplaudiment. On són els companys de l'Escola Sabató? On sou? On sou? Ah, esteu aquí, molt bé. Exacte, molt bé. No s'estaríeu pas desnicotinitzant, no? Val, val, per si de cas. Molt bé, doncs hem completat el nivell 5 i el que toca ara és fer el recompte, però abans hem de conèixer quins són els patrocinadors, anem a veure qui són la gent que posarà els premis per als que seran els finalistes i els guanyadors del Picalletres d'aquesta temporada. Els premis els direm cap als últims programes, però els patrocinadors són aquests. Els premis del concurs Picalletres 2013 són gentilesa de la Gralla, Joan Sitges, El Punt Informàtic, KH7 i Sant Miquel del Fai. Doncs ja sabeu qui posarà els premis i el que volem saber ara és com ha quedat el programa d'avui. Quins punts s'han portat cada equip? Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Escola Sant Lluís Gonçaga ha aconseguit sumar un total de 525 punts. Uf! Mareja la xifra. L'Escola Sarbató, què ha fet? El grup B de l'Escola Sarbató ha aconseguit sumar-ne 140. 140. Però l'aplaudiment hi és. L'aplaudiment hi és. L'aplaudiment hi és. Molt bé. I ja sabeu, ara el que hem de fer és el picar rànquing per saber, amb aquestes puntuacions, com queda la classificació. En quarta posició, el grup B de l'Escola Sarbató amb 140 punts. En tercera posició, el grup A de l'Escola Sarbató amb 270 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut Antoni Comella amb 335 punts. I en primera posició, el grup A de l'Escola Sant Lluís Gonçaga amb 525 punts. Tenim un nou centre que encapçala aquest pica-rànquing. Molt bé, l'Escola Sant Lluís Gonçaga joga en equip. La Laura ha marcat aquí el ritme a l'últim tram del programa. I amb això ens hem d'acomiadar. Felicitar-vos per la vostra participació i a vosaltres, a la gent que ens esteu mirant des de casa, emplaçar-vos a que ens torneu a visitar en el proper programa. Fins molt aviat, ens veiem. Molt bé, nois. Molt bé, eh?